Bé, una vegada desglossades aquestes principals idees, anem a parlar sobre les conclusions generals que es traguem sobre aquest treball. Primerament, hauríem d'entendre l'escola comunista, com ja ho hem dit, com una escola que pretén arribar a formar a tots els individus per a que mantinguen aquesta col·lectivitat de la que parlem. Però no podem entendre aquesta col·lectivitat si no entenem exactament què és el que aposta l'escola per ells. L'escola simplement els dona disciplina. Una disciplina en la que ells aprenen la responsabilitat, aprenen el sentit del deure que tenen per a ells i per a la societat, aprenen una sèrie de valors ètics i morals fonamentals per a poder el dia de demà eixir al carrer i obrar sempre bé, anar a treballar i treballar exigint-se el més possible per a produir el més possible. Al final acaba sent una societat, simplement com ells ho diuen, una societat sana. És una societat on l'ideal és que tothom obre bé. Per què obren bé? Perquè tenen un codi ètic propi molt fort, un codi ètic que els permet obrar bé. Aquesta seria una de les conclusions generals que es traguem, i ara les meves companyes es posaran altres que creguin que són prou importants també.